Vic a la Fortesa i des de fa un munt d'anys que em dedico a fer de pagès. La meva família ja, des del meu avi, tant el meu avi com el meu pare, ens hem dedicat més a la fruticultura que no pas a la vinya. Nosaltres fa 25 anys que portem els préssecs com a primera font d'ingressos de la família. Hem format una empresa, que és Torrents Vinyes Fruits, i ja dic, i ara el que ens dediquem més és al préssec. La primera varietat que collim és Mai Crest, però aviam, nosaltres cada any renovem varietats. Llavors, avui en dia la primera que collim és el Mai Crest, és aquest que tinc al meu darrere, que com veieu li falta una setmana per començar la collita. És un préssec que és més àcid que no pas els que venen al juliol, perquè ha tingut poques hores de sol i no ha tingut temps, no maduren com els del juliol. Llavors, aviam, comencem amb aquest vermell, després, sobre els vols de Sant Joan, comencem amb préssec groc. Llavors, el que es diferencia més amb el préssec vermell i el préssec groc és que el vermell diem que és préssec d'aigua i el groc és de vinya. En diem de vinya perquè antigament aquests arbres estaven entremig dels ceps. Avui en dia ja són varietats que són noves i els cultivem per fer un préssec de qualitat. El préssec groc normalment és un préssec més dur, no és tan sucós, però és més dolç. Llavors, després d'aquest groc ja anem collint groc i vermell durant tota la temporada. I els últims que collim, els collim a finals de setembre amb préssec d'aigua o vermell, que és el Tardivel, que torna a ser una varietat que torna a ser més àcida, perquè normalment aquí el que és a finals d'agost-setembre sempre ja plou molt. Llavors el préssec és molt gros però agafa molta aigua i llavors perd molta dolçor. I l'últim que collim ja a dintre l'octubre, que és el Calante, que és la varietat que tothom coneix com a préssec de Calanda, doncs és una varietat que aquí també se'ns adapta bé i és l'últim préssec groc que collim. El producte que fem, jo crec que fem un producte de molta qualitat, l'únic que ens falta és poder arribar al consumidor d'una manera més directa, ja que, aviam, el préssec és molt delicat. Sabem que nosaltres collim el préssec al punt, li mirem el sucre i li mirem la duresa abans de collir-lo. Com veiem que té un sucre adequat i la duresa a punt, el collim. Llavors, clar, aquell préssec no és un préssec que se't guardi una setmana a casa. És un préssec que està collit i al cap de 3 dies, sense estar a la nevera, s'hauria de menjar. Llavors, el problema que tenim és la manera de fer arribar això al consumidor.